Bueno, com veieu ja he donat la volta a tot l'estany, ja vaig cap a casa i només un comentari que m'ha fet la Mercè, que m'ha dit que perquè abans parlava en castellà quan explicava alguna cosa als treballadors. És que no n'hi ha cap problema, no l'he fet expressament, simplement jo no discrimino a ningú per raça, llengua o el que sigui, m'explico, ni origen ni el que sigui, perquè jo considero a tothom persones, i per mi el més important són les persones i sobretot que s'entengui el missatge. En tot cas, a mi no em fa res dir-los a aquests treballadors que és molt important per ells, penso, considero, que si venen a través de mi a una feina, tindran unes garanties que si van per su compte o s'apunten a una oferta o enviant un currículum o el que sigui, no les tindran. Llavors, avui dia, aquesta desconfiança que existeix, els treballadors també ho tenen en compte i, evidentment, els empresaris també. Res, Mercè, en tot cas, si t'ha molestat que jo parlés amb uns treballadors en castellà, no tengo ningún problema de hablar también en castellano a los empresarios, puesto que yo, como te he dicho antes, no discrimino a nadie. Y a esos empresarios que hablan también en castellano, que no pasa nada, son personas igual, y en todo caso, pues bueno, que sepan ellos que estoy aquí para ayudarles también. Algunos ya lo están viendo, 20 personas contratadas y formando plantillas de cara al verano en la Costa Brava, que també me tienen en cuenta, i aquests empresaris i aquests treballadors no tenen cap problema en parlar en català o castellà, ja que el que ens importa és entendre'ns. D'acord? Doncs bueno, pues com hem passat avui el dia en Banyoles, no sé on la propera i ens trobarem en el següent vídeo. Fins aviat, adeu!